Entre les múltiples conseqüències de la pandèmia hi haurà diverses famílies que veuran afectada la seva economia amb una reducció important dels seus ingressos. En molts casos això pot acabar suposant que els resulti impossible fer front als deutes hipotecaris. El mateix passa amb molts autònoms que han hagut de seguir pagant diverses quotes, tot i la manca de facturació provocada per aquests mesos d'aturada econòmica. És en aquest context quan es pot recórrer a la llei de segona oportunitat, dissenyada sobretot per a ciutadans particulars i per a professionals que treballen per compte propi. Té un objectiu bàsic, que és en aquelles persones que no poden atendre de forma corrent en els seus deutes, poder alliberar-se de les mateixes, sempre que hi hagi unes consideracions que s'han de complir, doncs que el deutor sigui bàsicament considerat de bona fe, és a dir, que no hagi agreujat les seves deutes, que sigui una que col·labori amb el jutjat que està portant el procediment i que no s'hagin comès delictes contra les propietats i el patrimoni. L'exoneració dels deutes es presenta com una eina fonamental per poder refer la vida empresarial o professional d'aquelles persones que no poden assumir el sobreendeutament a causa de la manca d'ingressos o pel tancament dels seus negocis. Es tracta, doncs, d'una norma especialment important en els moments actuals. Segurament tindrà molt efecte en un breu futur, perquè es preveu doncs, una crisi econòmica després d'aquesta crisi sociosanitària que estem tenint i és més que probable que hi hagi moltes famílies que no puguin atendre els seus deutes. Per tant, és molt important divulgar i conèixer aquesta norma que ajudarà, segurament com ja ha ajudat en quasi 6.000 persones en l'any 2019, a poder alleugerir aquesta càrrega de deute i poder començar de nou. Institucions com Pimec aposten per donar a conèixer aquesta possibilitat, amb l'objectiu d'assessorar a aquells professionals que necessiten més que mai una ajuda després de veure com han fet fallida els seus projectes empresarials.